L'Ajuntament de Porqueres ha tancat el pressupost del 2019 amb un romanent de tresoreria positiu de 240.000 euros que el consistori incorporarà als comptes de l'exercici actual mitjançant una modificació de crèdit. Tot plegat va quedar aprovat en el ple ordinari del mes d'abril, celebrat telemàticament. Malgrat que l'any passat no van arribar alguns ingressos previstos, com ara l'aportació que la Generalitat fa als municipis per les escoles bressol, l'alcalde Francesc Castanyer explica que el resultat positiu de la liquidació ja estava previst, tant perquè hi van haver algunes partides que no es van executar, com per les baixes de les obres. La decisió de l'Ajuntament de Porqueres ha estat incorporar aquest romanent al pressupost actual, en el que hi havia previst sol·licitar un crèdit de 350.000 euros per finançar les inversions. Tot i això, l'alcalde avança que la intenció no és gastar ara el superàvit del 2019, sinó esperar per veure quines necessitats es deriven de l'actual crisi sanitària de la Covid-19. La idea no és gastar-los ara de moment, en el sentit de que tot el que hem incorporat doncs, també és molt per obra, i lògicament doncs, ara esperarem un temps a veure què hem de fer i sobretot a veure quina és la consigna que se'ns dona o que decidim els ajuntaments emprendre una vegada doncs, acabada aquesta crisi, sobretot doncs, reforçar els serveis socials de la part que faci falta i, per altra banda, doncs, també nosaltres som del parer que hi haurà una part que com a ajuntament és important que puguem mantenir el ritme d'inversió al municipi. Un cop hi hagi un escenari més clar, el consistori prendrà les decisions oportunes. Amb un endeutament fregant el 0%, l'Ajuntament de Porqueres assegura que si li cal endeutar-se per fer front a la situació posterior a la pandèmia del coronavirus, ho farà. Al mateix temps, el consistori expressa la voluntat de mantenir les inversions previstes, si més no, les més importants, sota el convenciment que les administracions han de contribuir a fer despesa i a dinamitzar l'economia quan la crisi sanitària actual passi. Inversions més petites, com el canvi de gespa del camp de futbol, es podrien posposar.